Presentem el poemari Atlàntic de Francesc Mompó, que ha estat editat per Edicions Boliana. Francesc, benvingut. Moltes gràcies. Poemari nou, Atlàntic. Deixem la Mediterrània i se'n anem a l'Atlàntic. Què trobem en aquest poemari? Bueno, aquest poemari crec que és un repte pel qual tot poeta ja d'una certa edat ha d'acabar passant tard o d'hora. És una espècie de matar al pare, però fent aquest homenatge a aquells clàssics que a tu t'han anat marcant al llarg de la teva vida. Aleshores, jo així aprofito, agafo 4 enormes poetes, 2 americans i 2 francesos. I per això és Atlàntic, perquè Atlàntic està al mig de les dues ribes. Agafes a Patti Smith, a John Kerouac, a Charles Baudelaire i a l'altre món. Parla un poc què has volgut expressar i per què has anat agrupant una sèrie de poemes teus al voltant d'aquestes figures, d'aquests poetes. Doncs la filosofia naix del que t'acabo de dir, és a dir, tu vas recopilant tot allò que a tu al llarg de la teva vida has anat llegint, t'ha anat agradant, t'han ajudat a interpretar el món d'una manera determinada i no d'una altra, i acabes realment convertint-los en els teus pares. Però són poemes que has fet per a l'ocasió o poemes que ja tenies, els has anat agrupant per a donar-los? No, el poemari en si naix com un tot i naix com un repte. I el repte era aquesta necessitat que tens de dir, bé, ha arribat el moment de fer-los l'homenatge que escala a aquesta gent, i a la qual cosa jo ja, d'alguna manera, el sents una miqueta molt més lliure o molt més alliberat per a poder estar fent la teua poesia i utilitzar el degoteig substancial d'estos 4 monstres. I molt lliure, perquè vas des del vers lliure fins a la prosa poètica. Sí, i això era el com. Jo m'havia notat a des un què i un com. El què era el que t'acabo de comentar i el com era com faig jo de mèdium d'aquesta situació. I pense que la manera més honrada era intentar jo adaptar la forma a la manera que tenien ells d'escriure. De fet, en el mateix Baudelaire, jo som 4 blocs de 12 poemes cada bloc, i en el mateix de Baudelaire faig també 4 sonets, perquè Baudelaire era el rei de la forma. Hem parlat, tu has dit del què, però jo crec que del per què. Anem a parlar del què. Què trobem? Quines temàtiques trobem? Doncs suposo que un s'enjunta sempre en aquella gent que li és propera i que li és igual, a la qual cosa a mi m'agrada també jugar a la vora de l'abisme, m'agrada veure que hi ha un poc més enllà de la segona passa de l'horitzó, i és el que fan estos autors també, o el que han fet estos autors. Aleshores això a mi m'ha tret molt. Jo en 18 anys, 17-18 anys, em vaig llegir Els cants de Maldoror, i llegir Els cants de Maldoror a mi em va marcar per a sempre. Hi ha un abans i un després de la lectura dels cants de Maldoror. Aleshores, tot aquest tipus de gent podia haver estat molt passant, podien haver hagut alguns altres autors, però han sigut estos 4. És a dir, és aquesta manera de llegir la vida que t'ajuda a tu com a individu no a expressar-te, perquè per això ja està la psicoanàlisi. Qui escriga poesia per expressar-se, doncs que vagi a un especialista. És a dir, jo escric per entendre el món, jo, i per entendre'm a mi. Donar-te respostes. Sí, són les respostes que jo en genere i que jo les vull. I quines han sigut les preguntes que t'has fet per a trobar aquestes respostes que tenim en aquest poemari? Doncs veure en quin moment els meus límits comencen a rebotar-me a mi mateix. I sempre solen ser molt més elàstics, aquests límits, aquests horitzons, del que pensem en un principi. Un poemari molt diferent a l'anterior poemari, el Suc de Magrana, que eren haikus. Totalment distint. Aquell era un poemari d'orfebreria, d'anar cisellant fins a l'última parauleta i condensar molt el que vols dir en molt poques paraules per poder-te-les penjar al coll, com un bon haiku, i així no. Així ha sigut adaptar-te a una filosofia distinta, on hi ha una expressivitat molt més major, molt més gran, que la que podrà haver en el haiku, esclar, evidentment. Paraules, figures visuals, metàfores... En què juga la poesia de Francesc Mompó? Bona pregunta. Jo porto molts anys preguntant-me-ho a mi mateix. Però eres un poeta de la imatge visual. Soc un poeta visual i soc un poeta de l'absenta, en tant quan sigui la metonímia de tot allò que pugui representar en el món poètic l'absenta. Soc un poeta que necessita visualitzar-me en allò que estic veient, en allò que estic sentint. Tu saps ben bé que jo faig prosa també, he fet diverses novel·les, però hi ha un moment en què la prosa arriba fins on arriba.
I quan vols continuar sentint coses i expressant coses que en la prosa no dona suficient de si, és quan fas el salt a la poesia, és una dimensió nova. I cada poeta utilitza uns mecanismes. Jo el que vull que és una llibertat absoluta, però amb un respecte enorme a les paraules, amb un respecte enorme a les imatges i treballar-me-les molt. Aquest poemari atlàntic ha sigut el més dur, el més difícil? Sí, en la mesura en què ha sigut el més personal i personalitzat, en tant en quant allò de Pessoa de que el poeta és un fingidor, allò que de l'Oscar Wilde que diu que la poesia més sincera sol ser la més roïna, la més dolenta, és cert, però és cert sempre a mitges, perquè fins i tot això no deixa de ser un fingiment. És a dir, el jo líric és cosa ingermà teu, i tu el generes, i el primer que te l'has de creure eres tu. Aleshores, en quina mesura aquest personatge és absolutament aliè al jo personal? Doncs és difícil establir les fronteres, també. A mi m'ha costat. És un poema que vaig disfrutar molt fent-ho, però al mateix temps tenia un gran compromís de fetge i de raó. I aleshores intentar ajustar tres variables, el compromís, el fetge i la intel·ligència, ha sigut un treball dur. El deixem així, Atlàntic, Francesc Mompó, un poemari al voltant de 4 grans poetes, 2 americans i 2 francesos, Patti Smith i Jean Kerouac, Charles Baudelaire, Lautréamont, un poemari per a trobar preguntes i donar-se respostes en un moment determinat de la vida, però mirant cap a l'Atlàntic. Sí, així és.